el DNI electrònic. Ara la teva identitat també és digital. Ja és aquí el certificat digital, un document d'identitat electrònic que et dona molts avantatges. Es tracta d'una eina que permet identificar-te, accedir a les teves dades, signar i xifrar electrònicament documentació i tràmits tant de l'Ajuntament com d'altres administracions, amb les mateixes garanties jurídiques que la signatura manuscrita. Per exemple, amb el certificat digital, els ciutadans i ciutadanes poden interactuar amb la seu electrònica de l'Ajuntament de Terrassa i ho poden fer amb 3 tipus de certificats. El clauer IDCAT, l'identificador digital USB emès per l'Agència Catalana de Certificació. El certificat de la Fàbrica Nacional de Moneda i Timbre, utilitzat des de fa anys per fer la declaració de la renda. I el DNI electrònic, proporcionat pel Ministeri de l'Interior i que en pocs anys serà l'eina d'identificació de tots els ciutadans de l'Estat espanyol. Així doncs, aquest últim, el DNI electrònic, és l'opció més adient per interactuar amb les administracions públiques fent tot tipus de tràmits, com ara la declaració de la renda, una sol·licitud de canvi de domicili, una petició de bonificació d'impostos o consultar el saldo de punts del carnet de conduir, entre d'altres. Fins i tot algunes entitats bancàries també els reconeixen a l'hora de treballar amb la banca electrònica. D'aquesta forma, el DNI electrònic es converteix en l'eina més pràctica i còmoda per accedir als nous serveis de la societat de la informació. Fes-lo servir a qualsevol hora estalviant temps. I des d'on vulguis, sense haver de desplaçar-te ni fer cues. Pots aconseguir el teu DNI electrònic a qualsevol oficina d'expedició de DNIs. Un cop el tinguis, només has d'obtenir un lector de DNI electrònic que pots trobar a les botigues de subministrament informàtic i connectar-lo al teu ordinador. Actualment, alguns ordinadors ja porten incorporat aquest lector. I ja està, ja podràs utilitzar el teu DNI electrònic, una sola eina per poder interactuar amb diferents entitats públiques i estar més a prop del teu ajuntament.